Crec que el fet que ens ajuntem aquí i compartim les nostres idees i diferents propostes és una metodologia molt innovadora. Dins del Fòrum Social Mundial les noves metodologies és una cosa que està costant molt i crec que això és una molt bona iniciativa. La idea una mica és, bàsicament, és la primera paraula del títol que proposem, que és mediatització. Quin procés s'està vivint ara mateix en la taxa Tobin? Arthur Schopenhauer era un filòsof alemany que deia que qualsevol aportació al coneixement passava per tres fases. Primer, és ridiculitzada, segon, s'està en contra i tercer, s'acaba aprovant. Una mica podria ser la història que estem vivint avui en dia amb el tema de la taxa Tobin. Què ens plantegem nosaltres? Nosaltres ens plantegem que la taxa Tobin avui en dia ha passat a ser d'una iniciativa que la va crear Keynes, ja en parlava als anys 30, la va passar a proposar el professor James Tobin als anys 70, amb uns objectius molt diferents als que nosaltres estem proposant ara. Després va passar a ser una iniciativa de la societat civil als anys 90, liderada per ATAC al final de la crisi al sud-est asiàtic. El senyor Ignacio Ramonet la va proposar com una mesura per frenar l'especulació. Els governs, organitzacions internacionals, etc., la van ridiculitzar. Vam pensar que era una iniciativa radical, moviments antiglobalització, etc. Avui en dia, després de 15 anys, la taxa Tobin l'està defendent el senyor Sarkozy, l'està defendent la senyora Merkel, l'està defendent molts governs que són considerats de dretes i que apliquen unes mesures econòmiques que van totalment en contra del bé públic. Això què vol dir? Això vol dir que nosaltres com a ciutadans tenim el deure i l'obligació d'estar conscienciats i de saber de què s'està parlant quan es parla de la taxa Tobin. Una petita taxa que intentarà agafar, gravar una transacció financera, sigui de bons, d'accions, de derivats, etc., per aconseguir uns objectius. Els objectius poden ser dispars. Evidentment hi ha un objectiu que és el que deia Tobin, que és reduir l'especulació. Si nosaltres taxem les transaccions financeres, estem marcant un punt de partida a partir del qual sabrem exactament d'on va el diner i a quin lloc es mou. I aquesta és una altra relació que nosaltres proposàvem, que és el llaç que hi ha amb els paradisos fiscals. Els paradisos fiscals no tenen control i les transaccions financeres es mouen sobretot cap als paradisos fiscals, el qual suposa un problema estructural molt greu del nostre sistema. Un altre objectiu de la taxa Tobin, evidentment, és recuperar per part del poder polític i de la ciutadania la sobirania que hem perdut a partir de la desregularització que hi ha hagut del sistema liberal sobre el poder econòmic. El poder econòmic avui en dia controla el poder polític. Avui en dia s'està discutint, nosaltres ja estem treballant molt des d'Ubuntu, on s'utilitzaran els fons a la Unió Europea. La Unió Europea està a punt d'aprovar el tema de la taxa Tobin, com he dit, França, Alemanya i altres països hi estan a favor, el Regne Unit ja està en contra, tot i que té una de les taxes Tobin més antigues que existeix, l'Stamp Duty. Què volen fer amb els fons? Aquest és el que nosaltres ens plantegem. El que volen fer amb els fons és aconseguir uns recursos per reduir els dèficits fiscals, per finançar el deute públic i potser, inclús en el futur, per arribar a finançar el rescat d'institucions financeres que són too big to fail, massa grans per caure, perquè poden produir un problema sistèmic. Nosaltres el que proposem és que aquests fons han de servir per finançar els béns públics globals. Què diem com béns públics globals? Ajuda al desenvolupament, canvi climàtic, reducció de la pobresa, fer, com es diu, una base de fons socials per finançar educació, sanitat, etc. Llavors, el que volem és fer pedagogia del que és la taxa Tobin, perquè avui en dia, amb l'entrada al joc de tota aquesta proposta dels governs, està havent tota una sèrie de campanyes en favor de la taxa Tobin que posen objectius que desvirtuen la idea original. No la idea de Tobin, perquè Tobin no era... Hi ha una mica de confusió perquè Tobin s'associa amb la idea de la taxa Tobin i amb ATAC, i no és així, perquè Tobin era un liberal confés i declarat. El que passa que ell volia reduir una mica l'especulació. Creiem que les campanyes que s'estan fent per part dels governs europeus, per part dels mitjans de comunicació, desvirtuen la proposta de la taxa Tobin. Llavors crec que avui en dia és vital que nosaltres, els ciutadans, tinguem informació, que és el més poderós que tenim ara i és on anem a un pas endavant dels governs i del poder econòmic. Informació, nosaltres tenim informació, però aquesta informació l'hem de saber utilitzar bé. Hi ha molta gent que no sap el tema dels paradisos fiscals perquè no se'n parla. Als diaris no els interessa parlar dels paradisos fiscals. Als diaris no els interessa parlar de què és la taxa Tobin i com s'utilitzarà la taxa Tobin realment. Llavors aquí és on nosaltres com a ciutadans realment hem de ser capaços de fer pedagogia d'aquestes propostes, explicar-la a tothom, perquè realment quan arribi un moment en què aquesta taxa es vagi a aplicar, nosaltres puguem fer pressió perquè els governs, com el govern espanyol que recolza la idea de la taxa Tobin a nivell europeu, sigui capaç que aquests fons vagin cap a uns fins que nosaltres marquem.
No pot ser que els governs s'apropien d'una idea que ha sorgit de la societat civil, que la societat civil porta anys treballant sobre aquest tema, se'ls ha atacat, i mai millor dit, des de mil fronts. I ara mateix, quan aquest atac s'està a punt d'aplicar-se, no pot ser que organitzacions com ATAC, nosaltres d'Ubuntu portem 4 o 5 anys treballant sobre aquest tema, no pot ser que aquestes iniciatives quedin desvirtuades perquè hi ha uns governs i uns mitjans de comunicació que creuen que el seu objectiu ha de ser un altre.